Sedaví és la població que visita avui el nostre programa Balanç Municipal i Felicitació de Nadal. I ho fem de la mà del seu alcalde. Ell és José Francisco Cabanes. José, benvingut al plató de Grup Televisió. Moltes gràcies a vosaltres. José, balanç municipal, balanç de 2021. Un any difícil, complicat, en el dia a dia. Començarem els primers mesos, el primer trimestre, sobretot, amb molta dificultat. L'estiu pareixia que anava animant-se i la vacunació va anar donant bons resultats, però tornem a estar on estem. Però així el que hem vingut és a parlar, evidentment, de Sedaví, del dia a dia, d'allò que ha pogut fer Sedaví, sempre haurà estat condicionat per la Covid. Sí, no només Sedaví, tots han viscut condicionats per la Covid i penso que a partir d'ara la vida va estar sempre condicionada al Covid. La gent s'ha vacunat, una gran part de la població, després en els punts de vacunació extra que s'han ficat, més gent s'ha vacunat, es posa en marxa el passaport Covid perquè la gent pogués entrar als locals d'oci. Tot això ha fet una vida diferent, una vida que potser mai pensàvem que arribaríem a viure aquesta situació. Dit això, dins del que és l'administració pública, tots, també gràcies a la Conselleria i a Diputació, han pogut reforçar i han degut, i ho hem fet, reforçar tot el que és el Departament de Serveis Socials, duplicant i triplicant alguns dels serveis dels ajuntaments. Hem hagut d'adaptar-nos ràpidament a una situació que penso que ningú mai hagués pensat que haurien de viure-la, tant a la població com a l'administració pública. Tot això dins d'un any molt difícil, perquè ha sigut molt difícil, ens han perdut a moltes familiars, a molts veïns, en tots els llocs, i sempre et condiciona un poc a l'hora d'afrontar el dia a dia i de veure el futur. Vivim un poc en aquest condol interior de viure la situació de com serà la nostra vida d'ací 5 anys, 10 anys, per tot el que hem viscut en aquests moments. Evidentment, el dia a dia de Sedaví en aquest any 2021, imagina que haurà estat marcat per aquestes ajudes al xicotè comerç, per aquestes cosetes que s'han pogut anar fent. Evidentment, molts dels projectes s'hauran ralentit i hauran passat o estaran executant-se o passaran a 2022, perquè l'any, com no ha sigut normal, res és normal. Sí, res és normal, inclús les relacions entre les persones també, moltes també han patit dificultats, que això tot es reflexa en el dia a dia de serveis socials. Nosaltres, per exemple, en Sedaví hem hagut de reforçar el departament psicològic. N'hi ha un post-Covid psicològic molt fort. Han hagut de reforçar tot el departament de lo que és l'Agència de Desenvolupament Local per tot el tema d'empleo, el que hem anat millorant molt, baixant les xifres de l'atur del nostre municipi. Tot el que han sigut projectes, alguns s'han pogut fer, altres no, se faran, perquè, com bé has dit, se ralentitza l'administració. S'ha pogut portar endavant el pla edificant als tres centres del municipi, al Col·legi Sant Clemente, al Vicente Pla, al Fernando Baixauli, i després a lo que és l'Institut, que depèn de Conselleria, però també s'ha portat endavant el pla edificant. En unes millores, però alguna important, que s'aprofita tot l'estiu per a poder portar aquestes obres endavant. Hem també començat a fer l'asfaltat de diversos carrers, s'ha fet un estudi del clavegueram, s'ha modificat un clavegueram que teníem en males condicions per els anys. Se van fent obres a poc a poc, hem renovat en estiu, hem aprofitat per canviar el césped del futbol, s'ha canviat el piso del pavelló, s'han portat moltes obres endavant, moltes inversions, i després s'ha canviat el sistema de viure o de fer les coses. Per exemple, festes, el que eren falles, Sedaví no en va fer en setembre per la responsabilitat que tingueren els falleros i vam veure que les xifres que teníem al poble no era convenient celebrar les falles i així no se va fer. Sempre s'han segut reunions en tots els col·lectius per saber què portàvem endavant. Moros i cristians el mateix. I aprofito per dir que la gran majoria d'associacions en l'any 20 van renunciar a la seva subvenció
que tenen anual de l'Ajuntament, varen renunciar per a que es disposara d'ella per a motius Covid del municipi. Ahí demostra la sensibilitat i que tenia la població en l'administració pública i en la societat. De dir, el que ens correspon que es dona quan els casals fallers, els moros i cristians, les associacions, han segut fent activitats o bé telemàtiques o bé seguien pagant el lloguer del seu local, seguien pagant pues, bueno, la llum, l'au i tot, però han fet aquest esforç de renunciar per aportar a la societat i per poder portar en millor una millor situació del municipi. S'han ficat programes, s'ha reforçat el SAT, el Servei d'Assistència a Domicili. Vàrem tindre també el servei de compra de medicació, d'alimentació per a famílies que saben com o persones majors que no podien eixir. S'equidrava per telèfon totes les setmanes, dos o tres vegades, a totes les persones majors que vivien a soles primer i després matrimonis majors que vivien junts però que tots dos eren majors. Perquè hem viscut situacions que inclús la família no podia anar a veure el familiar. També dir que nosaltres varen ser dels municipis que estaguerem aislats perimetralment junt a quatre municipis més, que varen estar en conjunt, que era la primera volta que ocorria de tancar cinc municipis junts, però tinc que dir que tant, encara que són diferents colors polítics, la unió dels cinc municipis, Sedavia, Alfafar, Benetússer, Massanassa i Llocnou, no han tingut cap problema, han treballat en conjunt perquè n'hi ha un objectiu únic, treballar per el benestar dels veïns dels cinc municipis. I això ho han portat endavant. Després, totes aquestes obres que s'han quedat, que no s'han pogut fer, n'hi ha moltes pues, bueno, que per el temps no s'han pogut fer, la remodelació exterior del cementeri, el cementeri interior que està acabant l'obra ara, pues, bueno, per problemes no pogué començar i va començar un poc més tard, i després vingué tot Sants i n'hi hagué que dir esperen-se que passi tot Sants per poder començar l'ampliació del cementeri, pues, bueno, estarà acabada en breu aquesta ampliació del cementeri, que també era necessària, aquesta ampliació. Són moltes obres les que estan fent-se, moltes les que van en marxa i en projecte. També ara es fica en marxa el quin contenedor que és necessari i llevem els contenedors soterrats per problemes de, pues, bueno, de filtracions, d'higiene també, de salut pública. Els anem a llevar i anem a ficar tots aèreos en la via pública per a tindre també una millor qualitat de vida la zona que viu al costat dels contenedors soterrats. Són obres que anem ahí poc a poc peleant i anem pues, bueno, traguent-les poc a poc en la dificultat que ens ha portat aquesta nova situació que estem vivint. Dit això, també s'han tret ajudes del Plan Resistir al llarg de l'any, tres convocatòries, crec recordar, per als comerços, per a empreses, per als veïns. També tenint en compte les ajudes que trau el propi Ajuntament, aquestes seran de l'Ajuntament, financiades per Ajuntament, Diputació i Generalitat, i després, a banda, estan les pròpies ajudes que donava l'Ajuntament per a nou autònoms, nou comerços, per a noves empreses que es creaven en el municipi. També s'han tret aquestes ajudes. Hem intentat arribar a tot el món i abarcar a tot el món. Així n'he de dir també que pues bueno, també és una satisfacció perquè a dia d'avui ja Sedaví ha pagat tot el deute que tenia i no deguem res. Fa sis anys, quan pues bueno, canvia el govern, que vàrem entrar Compromís i PSPB en pacte de govern, l'objectiu principal era acabar en el deute municipal que teníem. A dia d'avui el deute és zero i és algo pues bueno, que dona satisfacció que puguem dir tota la corporació municipal podem dir de que el deute del poble és zero perquè és un treball, considere, de l'equip de govern d'ara, de l'equip de govern de l'anterior legislatura i del treball de tots els regidors i de tot el personal i de tots els veïns del poble. Una gran tasca la que ha dut Sedaví en este 2021 i evidentment no sé si t'haurà quedat temps per a descansar perquè vaig coneguent-te com et conec que vas davant de les tronades, hauràs estat al front de tot. I és una qüestió importantíssima que l'alcalde es faci visible en tots els projectes. Bueno, l'alcalde al fin i al cap és la persona, l'alcalde i els regidors, som les persones més pròximes que tenen els nostres veïns per a vindre a preguntar els dubtes, tot. I en aquests moments... I la pandèmia ha fet que el municipalisme prenga un valor millor del que hi havia antes, una consideració millor. Bueno, a banda de millor consideració, també han sigut, jo sol dir, el germà tonto que paga les factures, perquè hem tingut tots els ajuntaments que recolzar pues bueno, a la resta d'administració, recolzar també en la nostra feina, en la nostra tasca. A mi no m'hauria agradat estar en la pell de la consellera de Sanitat,
tinc que dir que ha fet un treball magnífic i no m'hauria agradat estar en la seva pell perquè la tasca que ha portat Anna Barceló, ella, tot el departament de sanitat i tot el personal que treballa en sanitat, això, doncs, bueno, pense que ningú es podem imaginar, només ho saben ells el que han treballat. Però sí que és de veres que el veí del poble, la més propera administració que té és l'Ajuntament i per a ell la referència és l'alcalde o els regidors. I pregunten els seus dubtes, pregunten el que no saben, que pensen que nosaltres ho sabem tot, i no ho sabem tot. Nosaltres també tenim que consultar, tenim que preguntar, i a vegades sí que pues, bueno, dius, després te quiere i te conteste, perquè no poden saber-ho tot. I més quan parlem de la rama sanitària, que és un tema molt delicat i que més val la pena que parlen només els professionals. José, la gent, els veïns, han acudit al llarg d'aquest any, veïns i veïnes, a l'Ajuntament a preguntar, a saber, a estar ahí presents, a dir les necessitats, a dir les queixes. I ara és el moment que tu pots dirigir-te a ells per tal de felicitar-los els Nadals i una cosa molt important, per demanar-los màxima responsabilitat, perquè això no s'ha acabat. Sí, no s'ha acabat i no sabem el que durarà. Dir a tots els veïns i veïnes del poble de Sedaví, gràcies per lo bé que ho heu fet al llarg de tota la pandèmia. Hem sigut un exemple de municipi en el comportament que han tingut tots els veïns. Seguís demanant prudència a tots, responsabilitat i no oblidem que el Covid segueix al carrer. Tenim que seguir lluitant contra aquest bitxo que tenim i tenim que seguir en aquesta responsabilitat i sobretot fer cas a l'administració sanitària, a la Conselleria de Sanitat, en les recomanacions que es donen, que totes són per el nostre bé i per el bé de les persones que tenim al redor. José, moltes gràcies, alcalde de Sedaví, per la teva presència així en el plató de Gru Televisió. Moltes gràcies per aquestes paraules i espero que tots aquests desitjos que acabes de dir i tota aquesta tasca tan important que esteu fent a la població continuï endavant. Semblarà que 2022 podrà dur la normalitat, però hem d'estar allí treballant i peleant perquè així siga. Gràcies i a continuar en l'esforç. Moltíssimes gràcies a vosaltres, bones festes a tot el món i estem en un somriure pensant en un futur millor i sobretot estar en les persones que més volem. Gràcies. Gràcies. I a tots vostès, veïnes i veïns de Sedaví, en nom de Grup Televisió volem donar-vos la més cordial i sincera felicitació nadalenca. Volem desitjar-vos una entrada d'any 2022 venturosa, però com bé ha dit l'alcalde, la pandèmia, la Covid-19, encara està ahí. Hem de cuidar-nos. Si no ens cuidem nosaltres, no ens cuidarà ningú. I molt important, cuidant-nos nosaltres, cuidarem a les nostres famílies.